Hola, què tal? Molt bona vesprada. Veuen este trofeu. És una obra d'art, que l'autor és José Ramón Borràs. I per què tinc aquest trofeu a les meves mans? Perquè eh, serà el trofeu protagonista d'un acte que va tenir lloc el pròxim dilluns, dia 3 d'abril, en un acte que arrencarà a les 7 mitja en la Casa de Cultura de Gandia. Vostès, vosaltres, esteu convidats. De què estem parlant? Dels premis eh, que atorga l'IES Tirant lo Blanc. I aquest trofeu simbolitza. I aquest trofeu, per exemple, el va rebre una entitat eh, que també està així. Sí representada junta a l'IES Pirant lo blanc. Estem parlant de la Federació Empresarial de, de la SAFOR, de, de FAES. En el programa d'avui, en la segona part, anem a conèixer testimonis de dos alumnes, dos joves, eh, que van a fer aquestes formacions eh, en centres de treball. La FTP, que diuen pràctiques, eh, que diem col·loquialment. La importància del lligam de la formació amb la realitat empresarial en formació professional. Ens acompanyen, es presenta ja en aquesta primera entrevista d'aquest programa d'avui, de, de, el president de la de FAES, de la Federació Empresarial de Safort, Juan Pablo Tur, molt bona vesprada, Juan Pablo. Bé, no. eh, també s'acompanya com a directora de l'IES Tirant Blanc, Carmen Fuster. Carmen, molt bona vesprada. Moltíssimes gràcies. Bueno, hem de dir també regidora d'Educació, però ara en el perfil de directora de l'IES Tirant lo Blanc i com a vicepresident de FAES, Ramon Soler. Ramon, molt bona vesprada. Molt bona no. bueno, vesprada. Eh, de moment el tinc jo, aquest trofeu. Esteu ja, suposo que una satisfacció eh, en rebre eh, per part de l'IES Tiralo Blanc este reconeixement per a tot el teixit de per a FAES. Sí, sobretot agrair. Jo crec que s'agrair a, a Carmen i a tot l'equip que forma el, el Tirant lo Blanc, 16 edicions, és que quasi sí. més que les que tenim en fa ser Ramon. <laughs> I um, sobretot aquest recolzament que sempre hem tingut i el treball conjunt. Per a nosaltres el treball conjunt en uh, certes de formació professional, aquesta formació dual que és la, la que tenim mm -hmm. que pivotar tots, per a nosaltres és, la, és una de les principals reivindicacions i de les principals línies de treball que, que hi ha a la federació. Mm. Eh, Carmen, com a directora de l'IES Tirant lo Blanc, eh, suposa que aquests premis han sorgir per, per la necessitat no, d'aquest agraïment eh, a totes les empreses de la SAFOR que fan possible aquesta eh, formació dual dels estudiants de d'EFP. Eh, sorgís amb aquesta idea? Sí, aquest era l'objectiu. Pensaven que les empreses fan un gran esforç perquè arriben els alumnes, tenen que fer allí la formació en centres de treball, té que haver un instructor, té que ensenyar a aquest alumnat. Entonces pensàvem que era molt convenient reconèixer això llavors. Penseu que la formació professional no és res sense les empreses. Les empreses i la formació professional formen una simbiosi. És veritat que l'administració també és important, però el més important és estar o, o, estar en contacte amb les empreses. Ah. nosaltres volíem visibilitzar, nosaltres volíem visibilitzar aquest gran esforç que feia l'empresa perquè suposa un abans i un després quan l'alumnat torna de l'empresa. És a dir, tot mm. allò que ha estudiat en el centre educatiu, tot allò que ha fet en el centre educatiu, veu la realitat, com es desenvolupa, quina és la cultura de l'empresa, com es manegen, què es necessita, tot ah. això era superimportant. important. Nosaltres mm. volíem visibilitzar a través d'aquest premi. Ah. Eh, eh, Ramon, jo suposo eh, com, a, com a empresaris que, que sou, diu, ojalà en el, en el meu temps haver estat esta, esta part pràctica de formació en centres de, de treball, perquè és fonamental no?, per a completar aquesta teoria, xafar la realitat empresarial. Sí, això és ha sigut, clau. Sigut... Jo crec que això ha sigut en aquests últims anys una de les nostres missions. Ha sigut intentar acostar l'empresa a l'institut, a la formació professional, i la formació professional a l'empresa. És a dir, aquest genera una simbiosi perquè, en aquest cas i en el cas, en, en, tota la, en tota la formació, les tecnologies a voltes van molt a pressa, la tecnologia de sí. l'empresa va més a pressa que a voltes la tecnologia que es té en la formació. I aquest ha sigut, sigut un dels objectius que en aquests anys s'han tingut. És a dir, a veure com fem per lligar les necessitats de les empreses, de necessitats de la comarca, en, el que estava, en la formació que s'estava donant en la comarca. I jo crec que en aquest cas i en el Tirant lo Blanc sempre ha hagut aquesta col·laboració mútua i aquesta entente i aquesta unió i crec que Carmen ho pot completar, però moltes de les coses que s'estan en aquests moments fent en la comarca i que s'estan enfocant en la comarca a nivell de títols i a nivell de formació mm. ha sigut arrel de Ixa, ixes, i conversacions prèvies a lo que a lo que en aquest moment s'ha fet, no? Els segut diga pioneros per anar ja s'han sí. les necessitats. És eh. Es que lo que passa en la Safor no passa habitualment. És a dir, aquesta col·laboració tan estreta que tenim l'empresariat a través de FAES, i els centres de formació professional, concretament en este cas el nostre, no es dona. De fet, el director general, Manolo Gomitzi, ho diu moltes vegades, diu, és es que el que passa a la comarca de Safor no és tan habitual. No? I això ha fet que ara mateix estem parlant de la flexibilització de, de la formació professional mm. i això naix aquí en aquestes reunions i en esta col·laboració. I la veritat és que han sigut molt productives. I és una manera, a través del premi, de dir aquest reconeixement, aquest esforç, perquè a voltes l'empresariat té uns altres objectius, té una, una, una ruta marcada i això és una que és un aspecte social que ha de voler compartir i realment s'ha d'agrair perquè sense ells nosaltres no podem ah. avançar. Clar, perquè evidentment el que diem és implicació, el que acaba de dir Carmen, eh, Juan Pablo, l'empresari no deixa de, de, de ser una empresa privada que ha de, de facturar, ha de guanyar i el dia a dia és molt dur, ha de fer front a molts impostos, eh, molts mal de cas perquè fa a recursos humans, a invertir, a estar actualitzat, a reciclar-se. Clar, el estar connectat a facilitar pensar en aquestes persones que estan formant-se eh, que no és un treballador al 100% que pugui contactar una empresa és ajudar a que es formes, com tirar una maneta, entre cometes, com aquell que diu, però el que deia Carmen, això passa si sí, en la comarca de la Safor, però és compromís del, de l'empresariat. Sí, és un compromís a el que passava, Nic, i ara ja han canviat molt les coses. Jo quan eh, vaig estudiar que eh, la primera carrera, arquitectura tècnica, sí que vaig fer les pràctiques i te de, de la realitat, no? de, de lo que és treballar a lo que és es estudiar. En este cas, en la formació professional, venen les persones més encarades. I ara tenim que pensar lo mateix. Jo crec que ens aporten més els alumnes que venen que, l'empresa, que la empresa, perquè si no traus alguna cosa positiva, qualsevol aprenentatge de la persona, de la, de la persona que ve, de la persona jove, és perquè l'empresa ho, ho, està fent mal. Jo, en la nostra empresa, han canviat molt la manera d'enfocar, de, eh, sobretot xiquets, perquè xiquetes no venen, no? però el xiquet que ve, eh, ja no el fiquem en un lloc pues, bueno, que vaig ensenyant-se alguna cosa i tal, i agarrar-lo quan tens necessitat, que va, tot el contrari. És un dels principals uh, pilars de la nostra empresa perquè són el futur. Uh -huh. és que són el futur sense les persones que se en desenvolupen en la formació professional que jo sempre, ho, jo sempre ho tenim que remarcar i Ramon i Carme ho saben com els primers l'empleabilitat que hi ha en la formació professional no hi ha en cap carrera, només són els perfils tecnològics però els perfils tecnològics al final són accessibles per a un rango de gent molt, molt menys ampli. Sí. La formació professional és el, no és el futur, és el present i sense la formació professional no hi, ha, no hi ha futur a les empreses i, sobretot, les empreses tenen que dependre de la persona jove que ve, mm. no al revés, a dir, està clar que és un cost, però realment és una inversió, és una inversió. Mm -hmm. Nosaltres ara mateix tenim una, una persona, un, un xiquet treballant de pràctiques i una altra persona que està ja dins de la plantilla, mm -hmm. va fer les pràctiques, va fer el superior de soldadura i està ja dins de la plantilla treballant com un home més. Ah. Eh, evidentment, estem parlant d'aquesta realitat, el que acaba de comentar Juan Pablo, eh, sobretot va, va per èpoques, no? Doncs el món estava, prioritzava el, el tenir una carrera, tal, però eh, els oficis, le, les professions, eh, és la base del teixit empresarial. Sí, sí, no, sí. I més en la Safor, que té més varietat. Ah, sí, és que, és, que la, és que Safor damunt té això, la Safor és que n'hi ha de tot. La Safor n'hi ha de tot, n'hi ha industrial, n'hi ha servicis, n'hi ha turisme, n'hi ha de tot, n'hi ha hostaleria, n'hi ha de tot. Eh, ixa, ixa és la realitat. El que passa és que moltes vegades també eh, les empresaris han tingut alguna algo de culpa, no? Perquè eh no hem vist lo que deia Juan Pablo, no hem vist que són el nostre futur. És a dir, nosaltres sí. tinguem que que, que i fer partícipes del nostre futur, els que seran els nostres treballadors. I per això tinguen cobrir les empreses. I moltes vegades, hasta fa molt poc, les empreses estaven tancades. Sí. O sigui, no s'obrien, les empreses no coneixia I, i un dels programes principals que que tinguem i jo crec que i en FAES és una de les, de faenes que n'hi ha que fer i per ajudar també a formació professional és a obrir les portes i que, i que els pares dels xiquets que tenen que estudiar sàpiguen què és el que fa falta. Perquè moltes vegades els pares fan dir, i ara el meu fill que estudia, què serà bo per ell? Si nosaltres no obrim i no diguem que no ens fan falta tècnics en soldadura o electrònics o gent que es dedica a hosteleria, cuina, eh, sí. servicis, idiomes, totes aquestes coses, eh, eh, com decidim? Ens, com, que eh, ser primer. Nosaltres es cobrim, es dir, cobrim les finestres per a que la gent veja el que fem, per a que poden aprendre i sobretot, i sobretot, i molt important, comunicar. Comunicar, ah. perquè tenim que entendre quina edat tenen els que estudien. Això la conversació que l'han sí. tingut molt moltes voltes, Carme. No. Quina edat tenen? Tenen una edat que es tinguem que ajudar a pares i a les xiquets, tots. I tinguem que de ser prescriptors de les nostres necessitats. Ah. És a dir, ningú i, i s'il·lumina un per la nit i diu ara vaig a estudiar no sé què, perquè mai no. N'hi ha que, d'alguna volta, generar la necessitat que aprenguin, que ho vegin, que la fa falta perquè després els pares pues, doncs, encarrilen els seus fills i els fills s'encarrilen, i és això. Ah. Si no, al final, diguem, és que en educació física o no sé què, n'hi ha moltíssima gent. Claro, ensenyem-lo el que fa falta. I fem, no, moltes vegades fem, fem visible el que fa falta. Así I és. això és el que n'hi ha que, d'alguna manera, fer. I això és un defecte que hem tingut les empreses que tinguem que obrir. Mm -hmm. eh, però, bueno, ahí esteu, sou reals, eh, sou conscients d'aquesta de de necessitat, d'aquesta realitat, esteu treballant, i el fet de que aquesta obertura de, de portes de les empreses per ajudar a aquest jove, jove que, que està formant-se, que vaja encarrilant també el seu camí, no? eh, corrobore que és això el que vol o diga no, me'n vas perquè ja he xafat el, el terreny i no és el meu. El fet que s'obri a portes fa que la gent també s'interesse, Carmen, per, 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 cursar FPS, formació professional, formar-se ahí. Eh, es nota que, que està agarrant el seu nivell, la formació professional, hi ha interès per, per la formació professional entre joves? Estem vivint la millor època de la formació professional perquè va transformar-se totalment. Saber que les tecnologies va, va canviar les nostres vides, no? Des d'aixòs mm. diagnòstics que anem a tindre a nivell de medicina, sense tindre la malaltia, la intel·ligència artificial, doncs el mateix va passar en la formació professional. Les empreses tenen clar que avui van a l'oficina d'empleo, a, a l'oficina d'ocupació, i realment no troben els perfils que necessiten. Sí, amb la doble qualificada. Exacte. Jo hi ha una mà obra qualificada, una mà d'obra que dona resposta a el que necessiten, -te, tenint en compte tot les que estàvem parlant de les noves tecnologies. Sí. I hem de, nosaltres, en els centres educatius, donar aquesta resposta. Mm. I per a donar aquesta resposta, per a fer aquesta transformació, necessitem, i anem a fer-la i estem fent-la, gràcies a aquesta col·laboració tan estreta. Perquè no es pot entendre la formació professional sense els empresaris ni els empresaris sense la formació professional. Avui sí. hi ha una necessitat molt important de mandos intermedis. És a dir, és veritat que les licenciatures són importants, s'ha de tindre, però no en la quantitat, la piràmide s'ha invertit s'ha invertit la piràmide i ja necessitem tècnics tècnics eh, de grau mitjà tècnics de grau superior per a donar resposta a aquestes necessitats doncs uh -huh. ara ve una transformació de tal magnitud que nosaltres serem capaços d'adaptar-nos inclús a les necessitats fent o flexibilitzant el currículum per a donar resposta a l'empresa, el que necessita l'empresa uh -huh. i això es fa a través de moltíssima col·laboració i molt de parlar i molt de saber i d'estar informats uh -huh. molt de parlar, moltes reunions, molt d'analitzar bueno, eh, també ja que eh, agrair i això és el que es farà el pròxim dilluns. Anem a passar ja a la segona part eh, perquè s'esperen eh, dos alumnes i el cap d'estudis sí. de, de l'IES sí. Trinalo Blanc per a conèixer realment com es fa aquesta gestió de, de distribuir, entre cometes, no, a l'alumnat entre les empreses que obrin les seues portes i conèixer aquests testimonis. Però anem a simbolitzar. Eh, per ser qui ha replegat el Premi eh, president dos, de FAES. dos, eh, Ramon, ja, bueno, dos. eh, anem, anem, a simbolitzar el que passarà Carmen, com a directora de l'IES lo Blanc, farà lliurament del premi i Tirant lo Blanc, a? premis empresarials a... A ah, FAES, FAES la Federació el reconeixement a tota la labor que he fet i tot el que ha ajudat a aquesta transformació que estem realitzant però que encara va a realitzar-se en una eh, gran magnitud, no? Esperem. Pues, Moltíssim ara el premi al president i vicepresident de FAES, Juan Pablo Tur i Ramon Soler. Bueno, brava, moltes gràcies eh, per aquesta visita prèvia a aquest moment. Recordem, dilluns 3 d'abril a les 7 i mitja en la Casa de Cultura de Gandia. Eh, qui tinga ganes que vaja per compartir aquest moment. Estarem molt contents. Moltes gràcies. Fins una pròxima. Moltes gràcies, seguir, perquè anem a completar aquesta qüestió dels premis eh, i lo Blanc, que seran els protagonistes este dilluns 3 d'abril en la Casa de Cultura. Mm. Posem el punt i seguit i seguim parlant eh, d'aquests premis de l'IES Tirant lo Blanc que, eh, que el pròxim dia 3 d'abril eh, van a ocupar aquest eh, lloc de la Casa de Cultura de, de Gandhi a l'edició número 16. Però mm, què suposa per al jove alumnat realitzar aquestes pràctiques que diem abans formació en centres de treball? i sobretot com es gestiona no? el fet d'adjudicar una empresa o l'altra, suposem que depenen del perfil de, de les estudiadors. Bé, això anem a comprovar-ho ara en la segona part del programa. Eh, ella és una de les joves eh, que ja està experimentant aquesta formació pràctica, formació de centres de treball. Laura Penalba, Laura, molt Hola. bona vesprada. Bona vesprada. Tu és estudiant de segon grau superior eh, d'assistenta a la direcció, sí. correcte? Bé, bueno, hem vingut acompanyada pel cap d'estudis de l'IES Tirano Blanc, Josep Pons, Josep, bona vesprada. Bona vesprada. I Estrella Berger, que està a puntet, a puntet, la setmana pròxima arranca la seva primera experiència en un àmbit laboral real. Estrella Berger, molt bona vesprada. Buenas tardes. Eh, tu estàs cursant el segundo de FP bàsica de administrativo, correcto. Sí. Eh, bueno, Josep, eh, eh corroborar, ¿no? Esa importància, yo supose que l'alumnat eh nerviós sí que estarà normalment, ¿no? A de de afrontar esta mm. experiència, pero eh també prou enriquidor, ¿no? I sí, és necessari. mira, al llarg dels dos anys que estan en el centre, de dos cursos, eh estem formant-los per anar a les empreses en mm el que serien aspectes tècnics, però també en aspectes que no són tan tècnics de cada professió, però serveixen per a totes, com és, doncs, per exemple, la, la responsabilitat, el tindre iniciativa, el tindre resiliència, el, el saber adaptar-se als canvis en el món laboral que patiran al llarg de tota la seva vida. Sí. Aleshores, intentem formar-los per anar a naure en una empresa. Això és el ah. més important. Eh, nosaltres estem en un centre on creguem que cada xiquet i cada xiqueta compta. És a dir, ah. el, intentem agafar, comencem, intentem portar-los fins al final i, afortunadament, comptem amb moltíssimes empreses. Pensa que aquest curs portem 450 alumnes a fer FCTs, Ah. Això vol dir 450 empreses. el, tenim empreses en tota la província de València, inclús fora de la província, i tot això pues, tutoritzar per als seus tutors i per als seus instructors de dins de l'empresa. Uh -huh. aleshores tot és un procés que costa costa, dir, sí. costa perquè s'ha de conèixer a la persona els tutors coneixen a cada persona i intenten adaptar després el perfil de la necessitat de l'empresa a aquests perfils a dir, per a que tot funcione bé. És un treball, molt molt molta responsabilitat, no? intentar eh, encertar no? Exactament. en el perfil de l'alumnat mm. en aquest lloc que més profit pot treure eh, laboralment. Exacte. I després surten problemes, igual que ells problemes sí. quan quan anem a treballar, és a dir, feines que no ens agraen, problemes en la feina, pues, a nosaltres també exigen problemes. Mm. I per això estan els tutors, els instructors, per intentar solucionar pues, tots aquests problemes que ah. tots els anys. Ah. Eh, bueno, anem un poc ja als testimonis. Va. Eh, Laura, segon grau superior d'assistent a la direcció, sí. Eh, tu no fa molt, o crec que has, has començat ara... Un de dies fa un parell de dies. Que fa un parell de dies. Eh, a on estàs exactament? Estic a l'empresa del grup CHG, és Oliva Nova. Sí. Estic concretament al que és l'hotel d'Oliva Novo, en la secció de, de vents que organitzen allà tot el complex d'Oliva sí. Nova que n'hi una... faena n'hi ha. Faena, en, ese, en, ese espai, en el lloc de, sí. de Eh, com està sent l'experiència? La, la veritat que de moment molt contenta, estic coneguent un poquet el món que volia, que era el que és tot de vents, organització de events estic coneguent encara els que són els meus companys, la veritat és que de moment molt sí. a gust i ojalà continuï els quatre mesos que em toca estar allí mm -hmm. i ojalà forem més. Tu, tu creus que és, que és, que és important, no?, el, sí. el fet d'aquest contacte directe amb la realitat, que és el que vas a trobar-te en el futur eh, laboral? Al fi i al cap, encara que és un període de formació, ja està obrint camí a, al poder claro. entrar a aquest món laboral. Són unes ah. pràctiques, però mos, mos donen un, Una, una, una finestra a Clar. poder entrar al mundo laboral en esa empresa, o si no, donamos experiencia para en una otra poder, mm. poder trabajar. Claro. Eh, en el Tocas Estrella, eh, tú vas a comenzar eh, en unos días, comiences ya la Tewa la primera formación, centro de, de, de trebay eh, ¿Aún el destinen? Eh, todavía no lo sabemos, uh -huh. pero no sé. Igualmente estoy nerviosa por sí, saber om, cuál es la empresa. Estoy, no sé, con muchos nervios. Tú eres estudiante de FP básica de administrativo. Mm. Sí. En este perfil, eh, Josep, eh, eh, ¿quién es el job estándar o qué habría de ser? ¿Quiénes posibilidades podría tener? Mira, pues por ejemplo eh, tenéis personas de la formación profesional básica y ya, bueno, son d'alumnat de 14 a 16 anys, és a dir, és, és més, més immadur, però bé, n'hi sí. ha empreses on necessiten aquest tipus de perfil, per exemple, en el cas d'administratiu, doncs tenim assessories, tenim empreses d'administració, per exemple, de finques, o inclús en l'Ajuntament, o ah. inclús en, en hotels, en, en allò on necessiten igual administratiu més repetitiu, Sí. Mentre que el perfil que té que té Laura, pues és un perfil que necessites més iniciativa, més més saber estar més en el públic, el ah. i aleshores, pues idiomes, per exemple, no sou cas, uh -huh. vale, molt important, i aleshores és intentar adaptar, però n'hi han perfils, però n'hi han varios llocs, varios perfils sí, i n'hi ha llocs Vos per a, a tots Estella, perfils. <coughs> este va, va ser tu primera experiència sí. en el... Eh, claro, ahora tenemos por el que estoy, lo primero que has dicho es que estoy nerviosa. Por ver, sí. eh, eh, es normal, ¿no? O sea, es la sí, ahora, yo que... también podría donar montes veces me sembra que no, se dire semana feria FCTs y pero envíes a una chiqueta a una empresa tres meses y torna una otra persona. Sí. Se el cambio y la... exactamente, y sobre todo cuando más jóvenes son, meses noto eh, en una empresa maduren mucho. Mm. perquè en les generacions d'ara no toquen tant el món laboral com fèiem no, no, nosaltres quan eren jovens i aleshores moltes voltes és la seva primera experiència en una empresa mm -hmm. i eixir de l'ou i veure com funciona sí. una empresa i estar Eh, n'envies un i torna un altre i aleshores sí. per això voldria donar les gràcies a, a totes les empreses que col·laboren, que ne tenim moltíssimes i espero sí. que més perquè així no podem tindre més alumnat i ojalà tinguérem més alumnes i més empreses. Mm. Però... Així és, per tant, aquest trofeu que tenim damunt de la taula eh, fa és la Federació Empresarial està més que merescut però més que, per facilitar aquesta experiència. Que... Sí, perquè moltes voltes ells s'han facilitat molt des de dalt. Nosaltres anem a visitar les empreses i si des de dalt han cridat i ens obrin les portes, doncs pues és molt més fàcil, Así facilita és. molt. Eh, Laura, eh, per a tu no va ser la primera experiència en l'àmbit laboral, no. eh, en la línia de la formació, no? No, jo ja tinc una carrera universitària prèvia, la tinc acabada i ja vaig fer les pràctiques i ara Quina... tinc Magister Infantil. Magister, ja ja vas fer, evidentment, les teves sí, les pràctiques. I recordes aquí primer moment com va ser fet a un flan, suposa? Les dues setmanes que van durar les dues setmanes <laughs> completament. Dues setmanes fer pràctiques, sí. però ja vaig notar el que acaba de dir Josep, que en dues setmanes mínimes ja notes, i dir, bueno, ja, ja tinc eh, capacitats que no tenia, tinc recursos que no tenia... Les dues setmanes aquestes ja te preparen pa lo bo i per lo roïn que va vindre. Uh -huh. Són dues setmanes molt intenses, les veus molt fort, perquè és, tens que decidir si el que vols fer t'agrada o no t'agrada, i te prepara para lo que ve. Así en Així dos setmanes i ara en quatre mesos que tenim, doncs... Pues, uh Quatre -huh. mesos, en, el, en tu cas també van a ser... Eh, de, dos i mig. Dos, dos i mig o tres. Eh, en qual, sempre també suposa que, que es mira que, que estiga en quant a distàncies, no? que, Ai, clar, que posar-ho però... fàcil, que no siga un desplaçament complicat. Eh, exacte, no? Per, a la gent sí, jo per, per exemple, el perfil de Laura, que ja tenen més mobilitat, pot buscar clar. empreses de més lluny, però per, el per, perfil d'ella, que encara no tenen prou mobilitat, pues, busques empreses de Gandia a la ciutat. Ah, ah. Bueno, te está diciendo que lo van a poner fácil. Sea donde espero, sea, lo van a poner no, fácil. Espero que sí. <laughs> Pero yo supongo que compañeros, compañeras de otros, de otros sí. cursos que ya hayan pasado por ahí, ahora preguntado? has preguntado algún o, No. O no, tampoco te preocupa. A ver, porque yo ya estuve trabajando pero ah. no en nada de administración, entonces esto es algo nuevo para mí y sí. y eso, no sé, me van a poner a hacer papeleos o a ordenar papeles o no sé, no sé, estoy ah. nerviosa. Pero ¿no? tú ya sabes lo que es ser responsable en un lugar de trabajo. Sí, claro, eso sí. Lo sabes, mm. pues esa actitud ya, ya es importante. Nos eh, ve, pues en el punto final, muchísimas gracias por acompañarnos, por ayudarnos a completar, eh, eh, per a deixar ben clar, jo és mm. eh, es que soc de la l'EGB, mm. estic un poc perdut sí. en aquest tema de, de formació, de graus. El, per exemple, ella està sí. en el, el, ella segon és curs... Un, està en el segon curs de formació mm. professional bàsica, que és una formació que és alternativa a l'educació secundària obligatòria, sí. a l'ESO, ell acabarà ara, per exemple, i a l'acabar obté el graduat en l'ESO. Ah vale? La formació bàsica també dona el graduat en l'ESO. I a part de fer pràctiques en una empresa. És una via alternativa... Sí sobretot moltes voltes per a perfils que no s'agrada massa l'educació secundària, que és més general, mm. i després, quan ja es portes una FP a ensenyar-los un ofici i ells veuen que estan fent coses pràctiques mm. i útils, concret. es centren i normalment solen, solen recuperar per aquesta via amb moltíssima gent. Ah, perfecte. Després, per exemple, el perfil que té Laura, també tenim en el centre molts universitaris, vale que han acabat la seva carrera universitària i no tenen feina perquè la eixa carrera universitària té poca empleabilitat mm. i tornen a la formació professional, vale, a intentar buscar uns estudis que tinguin aquesta empleabilitat. Ah a. Aquests ben pràctiques sí. de cara a la realitat mm -hmm. que que es espera, que esperen que siga còmoda al s'ha de lluitar, s'ha d'esforçar uno però bueno, uno i una però eh, amb passió i ganes i sobretot disfrutar mentre s'està treballant -se, i actitud, que és important moltíssimes gràcies a tots per la visita molt bé. A tu, a tu. A tu. i molta sort, i molt de treball gràcies. Gràcies. Molt posem ja el punt final a este programa que hem volgut dedicar a estos premis que tenen este trofeu recordem, obra de José Ramón Borràs i que va ser el premi per exemple que va a rebre el pròxim eh, dilluns dia 3 eh, FAES, la Federació Empresarial de la Safor, eh, per esa eh, col·laboració, esa part activa en completar la formació amb la realitat empresarial el dia a dia a l'empresa dels estudiants eh, de l'IES Tirano Gràcies per estar ahí i no res més per la nostra part. Fins al pròxim programa. Sí.